El refugi de la plaça del Diamant, com molts altres, havien quedat d'alguna manera en l'oblit. Amb els ajuntaments democràtics es van començar a fer urbanitzacions, a fer obres, i van començar a sortir, a voler-se fer pàrquings i a sortir el que hi havia sota terra. Aquest, com és un refugi que es fa en plaça pública, doncs s'ha pogut salvaguardar més temps. I després, com també és una plaça que en principi no està previst muntar-hi un pàrquing, doncs s'ha pogut mantenir aquest refugi, que junt amb el del 307 del Poble Sec fa atractiu a la seva visita. El Poble Sec, tu entres caminant a la muntanya, en canvi aquest baixes per unes escales que baixen a 13 metres, gairebé 13 metres sota terra, i això impressiona molt. Aquests bombardejos per això no van afectar la ciutat, simplement una mica amb un d'ells al moll de Ponent. El primer bombardeig que sí, que va provocar les primeres... S'hi deien quatre cartelleres grans, que són el que es fa de servir de centre d'interpretació. Ara també s'ajuden en unes fotografies i en altres elements, o sigui, gràfics, que puguis ensenyar a la gent que fa la visita per veure la importància d'aquesta construcció. Expliquem el perquè del refugi, el tema dels bombardejos, el bombardeig sistemàtic sobre la ciutat de Barcelona durant la guerra, la població com a blanc de guerra, com la gent s'organitza o es va organitzar per fer els refugis i com els van fer, finalment. L'any passat van passar prop de 3.000 persones per aquí a la plaça amb visites que, com a molt, són de 30 persones, entre 20 i 30 persones, o sigui, és el qual són moltes visites.